La tornada a l'escola al millor preu arriba al Campo, amb tot el que necessites. Trolli Ferrari o Princeses 19,95. L'estalvi és en el preu. Al Campo. Aquesta nit, les imatges més curioses dels Jocs Olímpics. A continuació, Salvador Alsius i Isma Prados als 25. I després, un nou capítol de Nip Tuck, a TV3. Són aquí, darrere meu, a cada cursa, a cada volta. Procuro oblidar-ne la presència, però és impossible, perquè no només corres pel que tens al davant, també per tot allò que tens al darrere. Nieto, Sito, Duhan, Cribiller, Hayden i ara Dani Pedrosa. La llegenda continua per donar-te el millor. Repsol t'ofereix el temps. Molt bona nit, tarda de tempestes en alguns casos que han descarregat amb forta intensitat i amb acumulacions d'aigua destacables. Ara de seguida en parlem de tot plegat i el que volem fer és començar veient aquestes imatges dels núvols de la tempesta que han anat recorrent especialment la meitat nord del país. Per tant, ens fem una petita repassada a la geografia amb la nuvolositat abundant a Guissona. Ja ho veuen, núvols en general molt compactes, amb un aspecte força negrós perquè realment anaven acompanyats de precipitació en la majoria dels casos. També la sentiu de Sió, amb aquesta nuvolada destacable i també aquesta altra que veuen de Guissona. I no només això, sinó que vista des de lluny la tempesta també tenia la seva bona proporció des de la ciutat de Barcelona, des de l'àrea de la Vall d'Hebron. Ja veuen el nucli de tempesta amb l'enclús aquí que treia el cap. Per tant, tarda de tempesta i ara veuran les precipitacions que ha recollit i que encara estan caient a hores d'ara perquè és una tempesta activa. Anem a veure imatges en directe de diversos punts i veuran temperatures relativament baixes. A Palamós, 22 graus, 70% d'humitat, 28 de temperatura de xafogó, però amb un ambient més fresquet a Montserrat. És fàcil que d'aquí una estoneta plogui aquí a Montserrat, 20 graus, 70% d'humitat. O la ciutat de Barcelona, vist des de la Torre Banc Sabadell, 24 graus, 65% d'humitat, 29 de xafogó i finalment molt més al nord, anem fins a Perpinyà, a la Catalunya Nord, 21 graus, 55% d'humitat, 23 de temperatura de xafogó. És notícia una tempesta tropical, la tempesta tropical Gustav, que realment està provocant greus problemes, ha provocat, de fet, greus problemes a Haití i a la República Dominicana. Entre els dos, en aquesta illa, hi ha hagut 15 persones mortes amb vents que eren sostinguts a 95 km per hora i que anaven acompanyats amb fortes precipitacions que han provocat caigudes de cases. En el cas, per exemple, de la República Dominicana, 8 persones han mort quan s'ha desplomat una mateixa casa. S'ha de seguir aquesta tempesta tropical perquè sembla que es vol convertir en un huracà i, a més, podria arribar a categoria 3 els pròxims 2 dies. El Gustav és aquí, just sortint d'Haití, i dijous, divendres, dissabte passarà per la costa oest de Cuba amb vents que podran superar en alguns casos els 150 km per hora. Per tant, precaució en tota la zona occidental de Cuba perquè els pròxims dies realment aquesta tempesta, aquest huracà que esdevindrà el Gustav, un huracà, doncs pot ser molt dur. Vegin quines precipitacions més destacables. En el cas de Clariana de Cardener, 78 litres per metre quadrat, hi ha 37, a Lladurs 51, o ja menys importants a la resta, però Déu-n'hi-do, Sant Esteve 27, al Pont de Suert 25, als Planes de Son 11, pluges, tempestes que han descarregat, a Tremp també 14 litres per metre quadrat, tempestes que han crescut a partir de migdia. Ja veuen que a partir de la 12, a les 3, a les 4 de la tarda ja estaven molt desenvolupades, estaven descarregant i, de fet, encara ara hi ha nuclis de tempesta, nuclis de precipitació que aniran perdent ràpidament intensitat perquè quan el sol es pon, doncs aquestes nuvolades perden realment força. Encara, però, els núvols que es veuen a la fotografia, Déu-n'hi-do que compactes que són, i la precipitació que es veuen al radar, ja ho veuen, concentrada ara en punts del Solsonès, del Berguedà, del Bages. Aquí fa acte de presència un nou arc de tempestes que pot afectar la Noguera, el Segrià i fins i tot el Pallars Jussà, amb algun cor, mirin, aquí, vermells. Per tant, atenció, com ha passat aquesta tarda, podria haver-hi alguna calamarsada encara en les immediates hores, però després es dissiparà. De cara a demà,
El temps més tranquil sembla, amb sol, amb nuvolades a la tarda, en principi amb menys risc de precipitacions, però alerta aquesta D que es forma perquè complicarà el temps del cap de setmana. De moment demà domini del sol, algunes nuvolades al matí, primeres hores a prop de la costa, a les zones de muntanya, a la tarda creixeran en tota l'àrea del Pirineu. Podria haver-hi alguna gotellada, però més aïllada, més localitzada que no pas avui, i com que farà més sol, les temperatures pujaran, l'ambient serà força calorós. També farà sol al País Valencià i les Balears, com a molt amb algun ruixat, amb alguna tronada, que apareixerà en zones de l'interior del País Valencià o en punts de muntanya. També farà més calor demà en totes les zones. Vents de component nord febles, com a molt fins a força 4 a la zona de Cabrera, on la mar estarà una miqueta més moguda. Sol en conjunt a tota Europa, calor al sud de la península Ibèrica i alguna tronada a la tarda en zones de muntanya en qualsevol punt del continent. I dèiem, hem de seguir aquesta borrasca perquè s'està formant i de cara al cap de setmana s'aproximarà al Principat. Per tant, doncs, de moment encara divendres parlem de sol, temperatures més altes, però entre dissabte i diumenge les nuvolades guanyaran terreny i les tempestes podran ser més freqüents. I, a més, hi haurà una davallada de les temperatures a principis de la setmana que ve amb l'entrada de tramuntana. Per tant, doncs, cap de setmana que es presenta més inestable, com aquesta tempesta vista des de l'escala que estava descarregant a l'interior i que ens dona aquesta imatge per acabar aquest espai. Que tingui molt bona nit. Tot el que vols saber, quan ho vols saber. Canal 324. Convida'm a descobrir el nou bar.